Hola, sóc Lluïsa, del casal de barri de Trinitat Nova. Teniu fins l'1 de setembre per poder enviar els vostres curtmetratges. Si teniu de 15 a 30 anys i si sou de nou barris. De què tracta el concurs? És entorn la salut mental. Qui pot participar? Joves de nou barris d'entre 15 i 30 anys o que tinguin vinculació. Això vol dir que, per exemple, un estudiant de nou barris pot participar. Quina és la durada màxima i mínima dels curs? Mínima 5 minuts i màxima 10 minuts. En quina posició s'ha de presentar el vídeo? Es pot presentar tant vertical com horitzontalment, però l'important és saber que pots presentar-ho gravat pel mòbil. I quina és la data màxima de presentació? L'1 de setembre. I la forma de presentació dels curs? S'ha de penjar a YouTube, en mode ocult o privat, i enviar l'enllaç a movie123men@gmail.com o entrar aquí al carrer Garrevi número 3, al casal de barri de Trinitat Nova, Som la Pere, un pendrive amb el curt. Quins són els premis que hi ha? Hi ha 6 premis. El primer són 500 euros, el segon 300 euros, el tercer 200 euros i després hi ha altres 3 reservats a la franja més jove amb votació del públic, que serien 100 euros, 75 euros i 50 euros.